s'amplia el servei de l'hostaleria al 100% en les terrasses i un terç en l'interior dels locals. Es fa això amb els requisits que hi ha actualment i que exigixen més que mai el major compliment. Quatre persones per taula, mascareta mentre no es consumeix, ventilació garantida en els interiors, sense servei de barra, i tancament a les sis de la vesprada. És una obertura absolutament limitada i tan limitada fins a les sis de la vesprada per tant i en un terç i en ventilació obligatòria i en quatre persones com a màxim i sense atendre els barres. Vull dir que és una obertura molt limitada i el que esta és la decisió que hem pres pensant més a més que totes les comunitats autònomes en aquests moments que estan en una situació inclús epidemiològica molt pitjor que la nostra eh, tenen obert l'hostaleria. S'obrin els gimnasos, pavillons, poliesportius, piscines i altres instal·lacions esportives d'interior a un terç del seu aforament. Aquestes noves mesures s'implantaran el proper dilluns, dia 15 de març, i estaran en vigor fins el 12 d'abril fins a Sant Vicent. Es prorroga el perimetratge autonòmic per entrar-ho així de la comunitat valenciana. Anem a seguir donant passos segurs i prudents. Una desescalada responsable per a no tindre que tornar a rere. I vull ser contundent amb una idea. Venen temps de falles, ha estat la Madalena i Pasqua, la Setmana Santa. Però no estem per a festes. no esteme en cara para festes.